De temporada. El suport que donaren a l'equip va ser constant en tot moment i gràcies a la seva presència al petit camp de les Margarites només va tenir dos colors, el vermell i el negre del Reial Mallorca. Però aquest suport no va bastar perquè el Logroñés no guanyés a Toledo. Va ser suficient perquè el Mallorca tancàs la Lliga amb una altra victòria per la mínima, però insuficient per accedir a la primera divisió per la via directa. Ara bé, encara queda el recurs de la promoció. El partit de les Margarites no el podem qualificar de bo. Tampoc no s'esperava que ho fos. Però si hi havia d'haver un guanyador, aquest havia de ser l'equip de Víctor Muñoz. Al marge del regidor que se'n va dur l'afició quan Olaizola va fer caure Mariano dins l'àrea mallorquinista i l'àrbitre no assenyalà res. El Mallorca va haver de lluitar amb molts d'inconvenients. La lesió de José María, un trau que li varen haver de tancar amb 10 punts, i l'expulsió del defensa Olaizola minuts abans.